Té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des de Compromís sí, i dic sí, recolzem la moció presentada pel Partit Socialista, ja que des de Compromís hem demostrat sempre la nostra preocupació pels drets socials i la defensa dels avanços als que hem aplegat a través de tants anys i als que no podem renunciar ara, argumentant o bé retallades o, en aquest cas, la desigualtat salarial. Compromís està en el govern, estem així assentats per a rescatar les persones, escoltar-les i ajudar-les, així com a combatre les desigualtats. L'actual crisi ha posat en evidència que el nostre sistema de protecció social no és suficient i moltes persones s'han quedat en la cuneta. Per això, l'aprovació de l'anteprojecte de llei de renda valenciana d'inclusió, presentada per Mònica Oltra, vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, beneficiarà en el 2020 a 95.000 persones i l'import serà de 532 euros enfront als actuals 385 euros. En l'última dècada, en el nostre país, s'han produït noves desigualtats, nous perfils d'empobriment, un debilitament de la cohesió social i s'ha dificultat la integració, insuficients per adequar-se a les noves necessitats. Partim d'una verdadera alarma social, ja que s'ha produït una reducció gradual dels salaris mitjans en el 2016, concretament d'un 18,7%. A més, els ingressos de la població jove ha caigut en un 30%, una xifra que assusta, fa plorar, o disculpe, senyor secretari, però m'agradaria que quedara en acta, o cabreja el fet que sent la generació més formada amb un currículum que faria, de veritat, sorprendre, ja voldrien alguns dels nostres avis, que és el que tenim la majoria dels joves, dotats d'una formació universitària, formació mitjana, com deia, formació universitària superior, màsters, beques internacionals, estades en diversos llocs del món, parlem diversos idiomes, capacitats per a poder-se adaptar als canvis o a les necessitats que donen els nous treballs, viatgem i coneixem noves cultures, tenim ús de la tecnologia, pràctica de l'esport, és a dir, tot un almagrama de fets en cada persona, però de vegades no resulta suficient per a poder trobar la feina o en el cas que trobes la feina en alguns sectors, com per exemple, i per què no recordar els sectors culturals, en el qual són més bé insuficients i precaris, en el qual no pots, en ningú cas, ser autònom o independent per a poder potenciar-te com a persona. Això és tot. Moltes gràcies, senyora regidora. I per explicar vot, el regidor del Partit Popular.